Explicaré una cosa molt petitona, que em sembla que lliga molt amb això. En aquesta mateixa sala, fa uns anys, fa 6 anys o 7, s'ha presentat un llibre d'un pensador independentista que va ser molt popular a la seva època i que des d'aquest mateix lloc on estic jo va dir aquesta frase: un dia jo vull que aquí se torturi en català. I una part del públic fins i tot va aplaudir. És terrible això, eh? Avui el Toni ha explicat que l'objectiu precisament de la República és que no existeixi la tortura ni en català, ni en castellà, ni en alemany, ni en cap idioma. I això em sembla que és una cosa importantíssima. Venim d'una tradició històrica pròpia, que mai em recordo el nom, però a l'espai del grup municipal de la CUP tenim penjada, gràcies a l'Eduard, que la fotocopiar, un text que és un text de la Comuna del Camp, que va ser una forma d'autoorganització als diversos pobles del Camp de Tarragona. A Tarragona manava l'arquebisbat, i l'arquebisbat permetia les tortures, però finals del segle XIII hi ha un text, que evidentment està en llatí, que diu que cap persona de la Comuna del Camp podrà ser torturada baix cap concepte ni res. Doncs aquest ha de ser també un principi de la nova república. I com que la nova república la farem entre totes i tots, aquest ha de ser un punt que totes i tots hem de situar al centre, igual que molts altres, però aquest em sembla que és important. Perquè no hem de deixar tampoc que res ens ho faci cap savi que digui que en sap més que totes i tots. El que ha explicat el Toni d'aquest cap col·lectiu i aquesta forma col·lectiva de funcionar no permet que mai més ningú vingui aquí i encara que sigui l'intel·lectual de tort de no sé què, s'atreveixi a dir frases d'aquest tipus i que ningú més a més l'aplaudeixi. Precisament perquè hi hem de participar totes i tots, perquè quan s'acabi el 1 d'octubre, que us deixi molt de passada, però el 2, 3, 4, 5, aquí sí que hi ha feina a fer.